Hola, sóc Enrique Salvador. Toque clarinet a la banda municipal de Castelló. M'heu pillat ací a casa estudiant, perquè vos he de confessar una cosa. Per a estar en forma no sols hem d'assajar, sinó també hem de fer moltes hores a casa. Els músics són com els esportistes, hem de practicar molt. Avui vull explicar-vos l'instrument que toque, el clarinet. Bé, i anem a veure les parts del clarinet. En la part de baix aniria la campana, com podeu veure el nom ve per la forma que té. Dalt de la campana aniria el cos inferior. En la part de dalt del cos inferior tindríem el cos superior. Dalt del cos superior posaríem el barrilet, que com podeu veure també el seu nom ve per la forma que té. I en la part de dalt de tot aniria la boquilla. En la boquilla, com podeu veure, tenim diverses parts. La part més important de totes és la canya. És la que va fer sonar l'instrument. La vibració que produeix contra la boquilla és la que fa que l'aire que n'hi ha dins del tub es menege i es produeix el so. Per a subjectar la canya a la boquilla està aquesta part d'ací que es diu abraçadera. Aquesta d'ací és metàl·lica, però tenim d'altres tipus de material, com ara de pell i de fil. Per últim, tenim aquesta part d'ací, que es diu compensador, que serveix per a posar les dents damunt i tindre millor subjecció del clarinet. El clarinet és un instrument que pertany a la família de vent fusta, i dins d'esta té llengüeta simple. Està fabricat en fusta d'ébano, encara que avui en dia, degut a la seva mancança, s'han buscat fustes alternatives com ara la de granadillo. Bé, aquest és el clarinet actual, el que utilitzem avui en dia, però com us podreu imaginar, el clarinet en els seus orígens no era així. Podríem dir que el clarinet es va inventar cap a final del segle XVII, com una evolució del seu antecessor més directe, que era el salomó francès. Aquesta invenció s'atribueix al constructor alemà Johann Christoph Denner. Des d'aleshores fins avui en dia, el clarinet ha sofrit una llarga evolució, sempre en funció de les necessitats interpretatives. I un altre fet molt important en l'evolució del mateix va ser la introducció del clarinet en l'orquestra. Cal dir que al principi el clarinet no tenia, diguem que, massa bona fama, degut a les seues característiques sonores, però tot això va anar canviant i es va anar millorant. I també gràcies a compositors com ara Mozart, que es van interessar per l'instrument i van escriure, va fer que el clarinet es donara a conèixer i altres compositors també escrigueren per a ell. Estic pensant jo que ja que vos he anomenat a Mozart, què vos pareix si vos faig un breu fragment del seu famós concert per a clarinet i orquestra? A veure si el coneixeu. El clarinet és l'instrument més nombrós en les bandes de música. Seria com els violins en l'orquestra. Les seues característiques acústiques li atorguen uns privilegis que molts pocs instruments en tenen, com ara, per exemple, la seva versatilitat interpretativa, i és un dels instruments que pot tocar més piano. Vaig a fer-vos alguns exemples de distints estils. Anem a començar per un passatge expressiu. En concret, vaig a interpretar un fragment de l'òpera La forza del destino de Verdi.
veritat que és preciós? Bé, després d'aquest fragment líric anem a fer uno ben diferent. El clarinet també és un instrument que gràcies al seu mecanisme pot fer moltes notes. Vaig a fer un fragment del concert número 2 de Weber. I per últim, ja que estem parlant d'estils, comentar-vos que el clarinet també s'utilitza molt en la música jazz. En concret vaig a interpretar-vos ara un fragment de la Rhapsody in Blue de Gershwin, on podem veure aquests trets. Bé, ja per últim, voldria acomiadar-me de tots vosaltres, desitjant que estigueu tots bé. Estem vivint ara una situació un poc complicada, però estic ben segur que anem a eixir endavant. Per últim, no voldria oblidar-me de la nostra música, de la música espanyola, i voldria acabar tocant-vos un solo d'un pas doble molt conegut que es diu Pepita Greus. Espero que us agradi.